és notícia. Olius ampliarà la urbanització del Pi de Sant Just amb 30 noves parcel·les. L'Ajuntament d'Olius ha donat el vistiplau a una nova ampliació de la urbanització del Pi de Sant Just, en concret a la zona del Camp del Bosc, on s'habilitarà una trentena de noves parcel·les. L'extensió d'aquestes parcel·les oscil·larà entre els 300 i 600 metres quadrats cadascuna, com proposa la llei d'urbanisme. La reducció d'aquesta extensió, ja que anteriorment podien arribar a tenir 900 metres quadrats, es preveu que faciliti així l'adquisició d'aquestes, per tal que siguin parcel·les econòmicament més accessibles. Ara fa uns 15 anys, el nucli del Pi de Sant Just es va ampliar, arran d'un projecte impulsat per promotors de Sant Llorenç de Morunys i Solsona, tot creant una àrea residencial, en aquest nucli a 5 quilòmetres de Solsona. Quan se va fer l'ampliació, fa aquests 15 anys o 16 anys, no sé quants exactament els anys que fa que es va fer l'ampliació, doncs aquesta zona ja es va deixar inacabada, inclús van deixar els carrers inacabats, perquè ja tenien previst, doncs, no ho van fer tot alhora, per la zona que hi havia, perquè era molt gran, o que fos, però ja ho van deixar previst de fer-ho d'aquesta manera. I en aquest moment, doncs, els promotors els deu haver semblat que pot ser que es movia una mica la demanda de solars i això, els ha semblat bé de demanar per fer aquesta petita ampliació. El Pla d'Ordenació Urbanística, presentat a la Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central, preveu d'aquesta manera una ampliació natural de la urbanització del Pi de Sant Just, creada entre les dècades dels anys 1960 i 1970. Olius és el municipi del Solsonès que més ha crescut de manera percentual durant l'última dècada. Ha passat dels gairebé 500 habitants que hi havia l'any 1996 als prop de 900 que té actualment. Va ser un dels primers municipis de la demarcació lleidatana que va disposar d'un catàleg de masies, que es va aprovar fa 10 anys.